Malcordio. Vale, verás esto. Es meter la mano, o sea, intentar darte la vuelta y engancharte así, ¿vale? Es meter la mano, lo giras y aquí. Vale. A ver. Ahí. Giras Sí. y te enganchas aquí arriba, Sí. ¿vale? Hola, algú cap a dintre, a fer pinya. Castellers de Barcelona. Porta les ulleres! Estan enceses? No ho sé, És que no sé si estan enceses. Saluda! estàs molt sexy. Jo Estaré molt a prop, no, d'allà? Tu no vagis endavant a buscar-lo, per això, Vale, vale. Si vols pujar, mira que el Que guapa que estàs, Mireia. No, que de vegades després de pujar dues persones, el tercer, que és el que pesa una mica més, és quan hi ha el bus cedit, que el nivell t'atiri. Un moment. M'acollonim. Jo soc mal escalador. A veure si els castellers de Sarrià han de quan Tío, entre más y lateral para hacer una foto desde dentro y en plan. Mira, si la estás a las ulleres, ven y ya. Que sempre hi ha la tendència que hi ha endavant. Que no, que la cosa vingui a ella. Què? Podreu agafar? Perquè si no vindrà tothom i no la recuperarem mai. Ja està. No, ara sí, però ara ja m'han anunciat i ja està. Molt bé. Per la Marta! És petit, Molt bé, Molt bé. Pesa més. Bravo! Gerard va pujar, Jo no ho vull veure, jo no... Ja a mi? M'ha fet mal, Jo també, les mans, quin horror. Jo no vull veure com puja el Gerard, em fa una por. Las manos, porque cuando llegas arriba te chocas contra el bordillo y te estiran y que quieres subir. Está colgado. No pesa más que yo el de... No, si ja ha baixat ràpid. Ai, quina por, jo no ho vull veure, Ai, yo no lo quiero ver. Ah, no el pujan a l'En Nacional. Estas son las manos, Es tío. que la mano es peor.
coneixem ja? A la Colau. Què li vols dir? Que guanyi les eleccions, por su madre. Això ho rajat. Molt bé.